Avui no tenim cròniques esportives, però tenim una entrevista amb un esportista cardedeuenc que ja ha visitat altres vegades el nostre plató. Ell és Jaume Fort, porter i capità de la selecció espanyola d'handbol i amic del futur marit de la princesa Infanta i Cristina. Un equip de Ràdio Televisió Cardedeu l'ha visitat aquesta tarda a casa seva per parlar del Mundial d'handbol que es farà d'aquí uns dies al Japó i també per parlar del propi Iñaki Urdangarín. Esteu veient aquesta entrevista, hem visitat la casa de Jaume Fort, que està passant 3 dies a Cardedeu abans de marxar al Japó a disputar el Campionat del Món d'handbol. I Jaume Fort ha estat aquests dies de notícia, com a mínim per als cardedeuencs, perquè ha viscut molt a prop el que ha estat l'esdeveniment possiblement de l'any en quant a qüestions del cor, com més la petició de mà d'Iñaki Urdangarín per la Infanta Cristina, que suposo que tothom està àmpliament informat. Però el que hem volgut és preguntar-li amb ell directament com ha viscut ell aquests dies a Madrid, en concentració que estaven per disputar el torneig internacional d'Espanya. I Jaume, com heu viscut, tant tu a nivell personal com la resta de membres de la selecció espanyola d'handbol, tot aquest mare magnum de notícies? Doncs ha estat una autèntica bogeria, no? Perquè nosaltres no estem acostumats a la pressió informativa que ens ha envoltat aquests dies, no? Era anar a sortir de l'hotel o anar a entrar i doncs, estar, haver pràcticament d'apartar els periodistes per poder entrar a l'hotel, no? I bé, doncs això és una situació nova i més doncs, tenint en compte que molta de la gent que hi havia allà doncs, no sabia, fins fa poc no sabia el que era l'handbol, no? I ara doncs s'ha destapat la caixa dels trons i hem passat a ser primera plana, no? Per una notícia tan grata com aquesta, no? El que sí és veritat és que el mateix Iñaki ha transmès una naturalitat i una tranquil·litat que ha fet que tot anés per on ha d'anar, no? Que no hi hagués cap situació estranya, ans al contrari, ha anat tot molt, molt bé, no? I vosaltres suposo que ja sabíeu d'aquesta parella, que existia aquesta parella, ho sabíeu o no ho sabíeu? Suposo jo que sí. Bé, home, la situació era insostenible, no? Vull dir, era un rumor que feia molt temps que estava al carrer i que, doncs, segons s'ha sabut més tard, potser hagués, a la Casa Reial li hagués agradat retrasar una mica més, però era una situació que estava al carrer i que evidentment nosaltres doncs, esperàvem que es produís la notícia també d'un moment a l'altre. Potser doncs, els amics més íntims de l'Iñaki estaven al corrent, sí. I entre vosaltres, i tenint en compte que coneixeu l'Iñaki des de fa molt temps, li heu fet algun tipus de broma? O com que és un futur membre de la família real, no li feu bromes? Sí, evidentment. És una situació que, doncs, tot i la solemnitat, per dir-ho d'alguna manera, que l'envolta, doncs, sí que sempre hi ha moments així a la intimitat del grup doncs, que es presta a dir alguna tonteria, no? I no sé... S'encaixa bé? Sí, sí, perfectament, no hi ha cap problema, no? És més, et puc donar un exemple, no? L'acudit que ha sortit del vestuari de tu, vostè, tu i tu, no? O sigui, coses com aquestes, doncs... Però bé, són tocs de bon humor doncs, que ajuden a fer-ho tot molt més divertit, no? I ara, entrant en el terreny esportiu, la pregunta que tothom li fa a l'Iñaki és si li afecta el fet de suportar aquesta pressió. A vosaltres us ha afectat d'alguna manera negativa o positiva o simplement us heu quedat al marge? Bé, hi havia el risc, s'ha de confessar que hi havia el risc de que la gent estigués una mica distreta, una mica doncs, descentrada per tot el muntatge que hi havia, no? Però muntatge dic de seguretat, d'expectació envoltant de l'Iñaki, d'aviam què feia, de tothom estava esperant que agafés la pilota per veure el que feia, no? I bé, doncs estic bastant sorprès de lo centrada que ha estat la gent, repeteixo, ha anat tot esportivament molt bé i bé, hem guanyat a 3 equips forts en el torneig i hem acabat amb un gol average de més 28 gols. I bueno, doncs això és important de cara a preparar el Mundial amb confiança, no? I ara el Mundial del Japó,
¿Com el veieu? Després d'haver assolit la medalla de bronze a Atlanta i de que els campionats internacionals que heu tingut aquest any em sembla que els he guanyat tots. ¿Creieu que aquesta vegada sí que podreu ser ja no medalla de bronze, sinó campions del món d'handbol? Sí, home, s'ha de mirar sempre cap amunt, no? I intentar millorar el que has fet abans, si no es perd una mica l'esperit de millora i de superació. I doncs mirar cap amunt vol dir anar cap a lo més alt, és a dir, aconseguir guanyar el campionat del món. És molt difícil perquè, tot i que som conscients de que si nosaltres rendim el nivell que venim rendint, es pot assolir. El que passa que hi ha un grup de 6-7 equips que estem molt igualats i en qualsevol moment aquests equips et poden guanyar, no? Això no vol dir que no puguis perdre contra els altres equips, però normalment si estàs centrat, doncs els altres equips els guanyes, si no hi ha una desfeta, no? Però ja et dic, hi ha una igualtat entre un bloc d'equips que ara mateix doncs, poden ser Croàcia, Rússia, Suècia és una mica incògnita, depèn de l'equip que porti, Iugoslàvia, sempre s'ha de comptar amb Iugoslàvia i bé, doncs aquests equips estic segur que al final estaran a dalt de tot, no? Pels cardodans que vulguin seguir aquest campionat, ens podries dir les dates o quan es celebrarà? Bé, el Mundial comença el dia 17 i nosaltres juguem el primer partit el dia 18 contra Tunísia i doncs, després tenim 5 partits, la primera fase consta de 5 partits, ara exactament les dates no les... No, a partir del 18 de maig? A partir del 18 de maig. I la final que probablement jugareu seria el... Espero que sigui doncs, el dia 3, si no recordo malament, de juny, el dia 2 o el dia 3. Tenim moltes il·lusions posades en poder millorar els èxits de l'any 96 i bé, jo crec que, sincerament, crec que estem en condicions de repetir-ho, de millorar-ho, de millorar el 96. Molt bé, i ara una darrera pregunta. Aniràs al casament? Estaràs convidat a aquest casament que celebrarà, sembla ser que a l'octubre? No. Com a membre de la selecció espanyola o simplement per ser un cardedeuenc, estaràs convidat o no? No ho sé, no ho sé. Podria ser. I en tot cas, què li regalaries? És un tema força delicat, no? M'ho hauré de pensar molt bé. No estic gaire acostumat a anar a bodes de la família real i mira, m'agafa una mica de nou. Esperem que si vas finalment convidat, doncs també et facis una crònica per tots els espectadors de Televisió Cardedeu, que segur que estaran ansiosos de saber coses des del punt de vista d'un cardedeuenc com ets tu. Molt bé, doncs que tingueu molta sort al Campionat del Món i records des de Cardedeu per Rinyaki. Moltes gràcies. Bé, com molt bé ha dit l'Àlex, en aquesta secció parlarem de televisió. Les últimes estadístiques diuen que els catalans mirem una mitjana de l'equivalent a 4 dies al mes la televisió i que tenim 2 aparells per família. Estem davant, sens dubte, de tot un fenomen de masses. I parlant de fenòmens de masses, aquest any n'hem tingut 2 amb tota regla. El primer, l'enterrament de Diana de Gales, i el segon, el casament de la infanta Cristina i Iñaki Urdangarín. Aquests dos aconteixements han fet anar de bòlit a totes les extrarosses que me dices i la resta de fauna de la premsa del cor. Nosaltres, en el primer, per raons geogràfiques, no ens vam poder desplaçar a Anglaterra a fer un reportatge, però el segon, el casament de la infanta Cristina i Iñaki Urdangarín, al fer-se aquí a Barcelona, semblava que no hi havia res que pogués impedir que féssim un reportatge amb cara i ulls. Però bé, finalment sembla que vam tenir alguns problemes tècnics, les bateries es van acabar molt, molt abans del que estava previst i finalment només vam poder gravar això. Hola, ara són les 12 en punt del dia 4 d'octubre i us preguntareu què coi fa Ràdio Televisió Cardedeu a Barcelona a gravar el casament de la infanta. Doncs bé, la resposta és molt senzilla. L'altre dia nosaltres estàvem pim-pam a la redacció, escrivint notícies... Total, que ens truca la infanta Cristina. Que sí, que vull que veniu a gravar la boda, que em fa molta il·lusió que vingueu vosaltres... I nosaltres, home, dona, pensa que el teu pare ja li ha dit a la Pilar Miró ha començat a instal·lar càmeres allà entre els matolls de la catedral, que li fa molta gràcia, no sé què... I és això, que no és plan, no? Si a la Pilar li fa gràcia fer-ho, nosaltres no li aixafarem la guitarra. Imagina que un dia ella arriba i es posa a presentar el Cardedeu informatiu. No, no. Primer de tot, solidaritat entre companys. Però això sí, li vam prometre que agafaríem una càmera i mira, vindríem a fer una mica de reportatget. Nosaltres ara mateix ja tenim el cabell blanc de rigor, tenim el diari per estar ben informats i només ens falta la bandereta, que l'anem a buscar ara mateix.
Vera, perdona, si plau, d'on es treu la bandereta? És que nosaltres no en tenim, estem aquí marginats. Ai, no lo sé, no lo sé, jo. Com que no saps d'on es treu la bandereta? Ah, la xica, esta xica me la da. Ah, perdoni. Estan a tot Catalunya, tot Catalunya l'està veient. Vol dir algunes paraules? Sí, que estic molt contenta de que una infanta es casi a Barcelona, per fi, perquè ja era hora. Des de quina hora fa que estàs aquí? Acabo d'arribar, però... un quart d'hora o... Per aquesta dona diu que digui una hora. Així és una manera d'educar les seves filles. De quina televisió sou? De comarca, comarca. No, no, la Federació de Televisions de Catalunya. Ah, de comarques, per tant. Què? A veure, senyora, què vol dir vostè a tot Catalunya? Ah, muy majo, todo muy maco. Li agrada l'ordengarín o no? Sí, mucho, es muy guapito. I ara, ara, a veure, amb qui volen casar vostès, el príncep? El príncipe, los dos. Casi amb qui estimi ell, però au. Amb qui estimi. Sí. Era ell, perquè se va tenir que casar. Alguna de vosaltres vol, vol ser? Jo era la reina. No. Oh, no. No, sí, hombre. No, otra, otra. Ui, aquí hi ha un intens debat social. Nosaltres deixem que vagin discutint i continuem a veure més impressions. A veure, senyores, expliqui'ns, estan seguint la... Periodista. És periodista? Clar. De quin mitjà de comunicació? De Ràdio Estel. Ah, així som companys. Sí. Què, com va tot? Bé, molt tranquil, des de Passeig de Gràcia, ja ho veus. Què s'està fent ara mateix? Doncs mira, han acabat de combregar, pel que sentim per la ràdio, i no sé quan els hi faltarà per sortir ja de la catedral. I va maca la Cristina o no? Han dit que sí, amb un vestit de color cru. Jo no l'he vist. Molt bé, doncs moltes gràcies per la informació. Res, gràcies a tu. Suposo que ja ho sabies.